L'1 de novembre serà l'últim dia que podrem veure aquesta imatge, i és que la cooperativa Biciclot tanca un dels seus establiments, concretament el del carrer Verneda, al barri del Clot. Aquest emblemàtic local va néixer ara fa 18 anys a iniciativa d'un grup de joves ecologistes. L'objectiu, tenir un espai destinat a oferir als biciclistes tallers, ajudes i, per primer cop a Barcelona, un lloc especialitzat en la reparació. Però el tancament de la botiga no és el fi de Biciclot. Deixem aquest client, com si diguéssim, que és un gran amic, no?, de la bicicleta, per passar-nos a el que són la promoció a col·lectius, no?, a col·lectius ja siguin de turistes, ja siguin escolars, ja sigui de joves, de gent gran. Els clients habituals de Biciclot poden a partir d'ara desplaçar-se a l'establiment que la cooperativa té al barri de la Barceloneta. Hem estat a les comissions cíviques de l'Ajuntament i continuem estant i continuarem estant perquè és necessari fer pressió perquè la bicicleta continuï estant defensada, no?, i continuï estant promocionada perquè li fa falta encara, no? Biciclot és una entitat que, a més de tenir la vessant comercial, fa anys que lluita per aconseguir millores per als usuaris de la bicicleta.